Què és l'efecte rebú? Col·loquem un objecte enmig d'un corrent d'aire de règim laminar i hi ha diferents línies de vent que seguiran la mateixa direcció i unes altres que produiran un efecte de succió, que això serà l'efecte rebú. Com ho demostrarem? Utilitzant el túnel de vent, crearem una corrent d'aire, posarem l'objecte per que fluirà l'aire i al darrere una hèlice. En un principi girarà en una direcció i a mesura que l'apropem a l'objecte es anirà frenant i arribarà a un punt que canviarà la direcció.